El cura! Molt bé, i tu el nuvi, va! Jo preparant. Guillem, va, nuvi! Vinga, va. Però cuida-la bé, que comencem i no estem aquí reunits per unir en sant matrimoni a Paula, Fes l'escena, o així, i ja sentim a Paula i a Guillem. Tots dos porten molts anys de nòvios i jo crec que ja era hora de casar-se i a mi em fa molt feliç tancar i commemorar aquesta cerimònia. Sigui com sigui, els germans es casen sense distinció de classe social o de diners. Per tant, Paula vol respectar el Guillem amb la salut i amb la malaltia? No ho sé. Sí o no? Què diu el pare? No m'hi va morir? Ja t'ho veus amb millor. Però que això és una aberració! Per què? Però posa't a plorar, tu. Que ets el que... És que tu ets la mare de la teva filla, que t'està deixant mig tothom. La teva filla que està veient. Porto 60 anys i mai m'havia passat una cosa així. Pues acostumbra't. Això és una vergonya! Per què? A veure, vostè de I després és més vergonya que ens divorciem, no? Ai, mare meva. És raó, perquè com que es divorcin, la boda ja costa un mil i pico, i com el divorci també costi, ho podria pagar jo. O sigui que millor s'imagina... Però què és això dels diners materials? Home, L'amor, la família. mira, a veure, si tu multipliques el pa i converteixes l'aigua en vi, mira, m'ahorro per